sessió que, com cada any, dedicada a fer la lliçó inaugural. És la manera que tenim a la universitat, a l'acadèmia, per començar el curs acadèmic, que com sabeu comença ara a l'octubre i arriba fins al juny-juliol, i se solen fer aquests actes de lliçó inaugural, però que aquest any, a més, estem celebrant el 10è aniversari de la Càtedra d'Estudis Marítims, cosa que ens fa molta il·lusió, malgrat que són tants anys, però que hem acumulat de coses que hem fet. Crec que Palamós ha sortit enfortida, la Universitat de Girona ha sortit enfortida per tots aquests aspectes que tenen a veure amb el mar i amb els afers marítims, i és per això que doblement estem contents de l'acte que estem organitzant avui. La lliçó inaugural hem triat conferenciant i un tema que s'escau molt bé amb un dels projectes, el més immediat, potser el més important que tenim ara immediatament davant, que és un repte alhora, que és l'espai del peix, el futur espai del peix, del que suposo que quasi tothom ja té una idea, i que serà la complementació del que és el Museu de la Pesca i totes les altres activitats que fem, com la càtedra, el centre de documentació. I és per això que el tema d'avui té a veure amb la gastronomia i amb el consum del peix, després ja el presentarem. La càtedra, amb aquesta vocació i amb aquest mandat que té, tal com va néixer, creada per la Universitat de Girona i l'Ajuntament de Palamós, l'Ajuntament de Palamós i la Universitat de Girona, va néixer amb aquesta vocació de projectar la universitat a les comarques, a les zones, en aquest cas del litoral, i no totes les càtedres que tenen la Universitat de Girona, però aquesta té una especificitat, que és que des de tots els àmbits de la universitat que poden tenir, que tenen alguna cosa a veure amb el mar, amb el marítim, crear un espai per dialogar, per projectar la universitat des d'enfora, per rebre aportacions de la societat a dins de la universitat, i això és el que és la càtedra. És un espai, una part de la institució que està dedicada a això, a promoure tot tipus d'activitats, i és el que hem estat fent i que pensem continuar fent amb el immediat futur. La càtedra s'ha dedicat per molts diferents motius a estudiar, a fer recerca d'aspectes diferents que alguns eren una miqueta conjunturals, altres més estratègics, i paga la pena fer algun petit comentari a l'entorn d'això. Per exemple, quan vam obrir, un dels aspectes principals de la càtedra és la recerca, perquè la recerca és el fonament, quan tens coneixement, és el fonament sobre el que després pots construir altres edificis, i considerem que la recerca és fonamental, i més en un àmbit com el marítim o pesquer, que no està massa estudiat i no ha estat massa estudiat fins aleshores per les diferents disciplines, algunes han destacat més com la biologia, etc., però des d'altres àmbits no és tant el que s'ha fet en l'estudi d'això. Llavors, una de les prioritats de la càtedra és la recerca, i que es tradueix immediatament en què des de fa ja 10 anys tenim una beca de recerca per fer tesi doctoral i que sempre ha estat ocupada per persones que han dedicat a investigar i a a temes que per nosaltres eren estratègics, i que per això triem un tema o un altre. Els dos primers becaris que van fer les seves tesis o estan acabant les seves tesis els 8 primers anys, vam considerar que era necessari fer-ho per dedicar-ho a tenir un coneixement que no es tenia sobre la història de la pesca. Tant és així que ara, sense afany de bonisme ni de rellevància, podem dir que Palamós, la càtedra, el centre de documentació, el museu, són les institucions de referència per la història marítima de Catalunya, per suposat, i de la Mediterrània, per la història de la pesca, sobretot des de l'àmbit de les ciències socials, però la història en general.
Això està traduït en la diversitat de llibres que teniu aquí fora, que són els resultats d'aquesta recerca. Després d'aquests 8 primers anys que li vam dedicar a fer i promocionar el coneixement en relació a la història de la pesca i que ho necessitàvem perquè com abans de començar això, en decidir això va ser perquè, entre altres coses, teníem que fer el Museu de la Pesca i que millor que tenir coneixement per això. Llavors, des de fa 2 anys hem canviat, després dels 4 primers i els 4 segons anys dedicats a la història de la pesca, vam canviar i ara ho vam dedicar, i així s'està fent ara una tesi doctoral sobre la futura, esperem, futura reserva marina d'interès pesquer a les Illes Formigues. Des d'una altra perspectiva, ja no és tant la història de la pesca, sinó que és les ciències, la biologia, la tecnologia pesquera, etc. I ara s'està treballant en aquesta direcció. En paral·lel a tot això s'estan fent tota una sèrie d'activitats que també són de recerca, de memòria històrica, de història oral, etc., que són tota aquesta diversitat d'activitats que es fan com Conversa de Taverna i totes les diferents jornades que s'han fet per anar obtenint i per anar desvetllant aquesta memòria que podria en alguns casos semblar que estava una miqueta amagada, però que ens serveix moltíssim per qualsevol de les coses que estem fent aquí en conjunt. Per exemple, la quantitat d'exposicions temporals que ja s'han fet són el resultat relativament fàcil en la majoria de casos d'un treball que ja s'ha fet abans de recerca. Per tant, és l'aportació, volia clarificar això, és una de les aportacions que la càtedra fa a aquest conjunt d'institucions, totes subgrup de la Fundació Pro-Mediterrània, l'Ajuntament de Palamós, la Universitat de Girona, etc., que treballem per promoure el coneixement i, sobretot, la segona part, no només una activitat des de l'acadèmia, des de la universitat i per la universitat, sinó també per al públic. I el cas d'avui és un cas paradigmàtic, un cas exemplar d'una lliçó inaugural d'una universitat on hi hagi tan pocs universitaris en el sentit que estiguin, visquin, estudin o treballin a la universitat com són tots vostès. Llavors això és un doble plaer perquè jo crec que és un exemple claríssim de la projecció de la universitat vers la societat, que és un dels mandats que té la càtedra. Per tant, en aquesta línia treballem. Llavors, anant a lo concret, i per no allargar-ho més, la lliçó inaugural d'avui, com he dit abans, vam pensar que estaria molt bé, i per això vam convidar el conferencial que presentarem, dedicada al projecte que tenim entre mans, que és el del consum del peix i del consum o de l'espai del peix, que ho abordem també des de la recerca des de molts diferents àmbits. S'han fet almenys 2 o 3 recerques per saber què és el que està passant, perquè no hi ha, els de màrqueting sí han fet estudis, però no hi ha un coneixement acurat de què és el que està passant amb això del peix, sobretot com està evolucionant el mercat, els gustos, les tendències, la idea, la visió que es té del peix i d'algunes espècies emblemàtiques, com podria ser la gamba, com podrien ser d'altres. Llavors, tot això tindrà el seu lloc allà i, com he dit abans, per tirar endavant amb unes certes garanties tenim necessitat d'una sèrie de coneixements i per això estan treballant des de fa temps i per això la conferència d'avui vam creure que era molt oportuna dedicar-la als temes aquests del consum del peix. Això li vam convidar en Jaume Fàbregas, que li agraeixo que acceptés la invitació, que ens farà una lliçó que tindrà el títol com ja l'han vist i encara diuen que el peix és car, la cuina del peix, i que segur que ens ho passarem bé. Però abans tenim que acabar aquesta primera part de l'acte protocolar i de la lliçó inaugural i per això voldria donar la paraula als 2 representants tant de la universitat com de l'Ajuntament de Palamós. En nom de la universitat, el doctor Jesús García Gil, vicerector de projectes estratègics i economia de la Universitat de Girona, que també li agraïm que hagi acceptat la invitació, i li donem la paraula perquè digui el que tingui convenient en nom de la universitat. Segurament moltes gràcies, Lluís. En primer lloc, crec que haig d'excusar l'absència de la rectora. Ja li hagués encantat
estar aquí en el 10è aniversari. M'ho ha dit personalment, però tenia una visita, crec que a Navarra, programada des de feia molt de temps, i aquestes coses no es pot partir encara. Per tant, jo estic aquí molt gustosament, representant la universitat, representant la rectora, i dit això també voldria aprofitar per felicitar en aquest 10è aniversari, que sembla que és poc, però veient una mica la història de com ha anat la Universitat de Girona, com han anat les càtedres, és molt, és un món, és la meitat de l'edat que té la pròpia Universitat de Girona, no està tan malament. 10 anys en què s'han aprofitat molt bé, vull dir que de totes les càtedres que actualment té la Universitat de Girona, que són moltes, i ahir encara se'n va inaugurar una altra, dedicada a Josep Pla, que sortia a la premsa. De totes les càtedres, és a dir que la càtedra d'Estudis Marítims és un exemple a seguir, però jo diria que està a punt de convertir-se en un cas d'èxit. I no és només per l'elevadíssima activitat que es pot comprovar a partir de les memòries que ells mateixos elaboren, a partir de les actes que estan fent, sinó també per la consecució de l'objectiu principal, que com bé deia en Joan Lluís, és transmetre, o fer de pont de transferència del coneixement de la universitat a la societat, i al revés, recollir el coneixement de la societat i generar nou coneixement a través de la recerca. Bàsicament, una de les missions fonamentals de la universitat és generar coneixement, crear-ne de nou a partir del que ja es té. Per tant, aquesta missió està perfectament acomplida. Les càtedres són extensions de la universitat que estan localitzades pel territori. És una mica la resposta, tot s'ha de dir, a la negativa que inicialment va haver-hi de generar facultats fora de l'entorn metropolità de Girona, que el temps dirà si va ser o no adequat, però penso que els exemples com el d'aquesta càtedra fan reflexionar sobre realment la necessitat d'implantar el coneixement de la universitat en el territori més enllà de Girona. Jo estic convençut, més coneixent la gent que mou aquesta càtedra, estic convençut que aquesta iniciativa, que avui compleix 10 anys, que enguany compleix 10 anys, aquesta iniciativa és l'embrió de quelcom segurament molt més important. Avui en dia els estudis universitaris funcionen, ja ho saben, en graus, que són una mica menys que les llicenciatures i una mica més que les diplomatures. Per tant, són iniciatives acadèmiques que són molt més abastables que abans amb les llicenciatures, que eren molt més tancades i d'un abast molt més gran. No estic dient que demà s'hagi de començar a donar o impartir classes en aquesta càtedra o que Palamós pugui ser seu directament d'una facultat, però que en els casos d'èxit, sobretot en un moment en l'actual on el que es demana és excel·lència i en el que es demana és especialització o singularització, la universitat està obligada, de fet és quelcom que està ara debatint-se intensament a la nostra pròpia universitat, està obligada a buscar els seus punts forts i potenciar-los fins al final, i potser començar-se a oblidar dels punts febles o deixar que vagin fent. Aquest és un missatge que ja estem donant no només a la nostra universitat, sinó és un missatge que també ens estan donant des dels gestors de les universitats, tant sigui autonòmics com estatals. Ens estan dient que ens especialitzem, que siguem excel·lents, que aprofitem les oportunitats que tenim i les fortaleses. I sens dubte aquesta càtedra és una gran fortalesa que té la universitat. És la joia de la corona de les càtedres, segur. Per tant, jo penso que tant l'Ajuntament com la gent de Palamós han d'estar molt satisfets i molt orgullosos d'haver aprofitat aquest edifici que hi havia aquí per fer un museu de la pesca, i que aquest museu de la pesca sigui l'excusa perfecta perquè dintre hi hagi un embrió d'activitat acadèmica i investigadora que és realment un exemple. No em vull allargar més, vull agrair-vos la invitació i realment per mi és un plaer estar aquí, a més escoltar el Jaume, que és de la meva comarca, quasi som veïns, i bé, és un plaer sempre poder escoltar la seva sabidoria culinària. Res més. Gràcies, Joan Lluís. Bona tarda a tothom.
Després de les paraules que hem escoltat, deixeu-me que comenci compartint amb tots vosaltres el sentiment de satisfacció i també el sentiment de privilegi, la satisfacció de tenir 10 anys de càtedra d'estudis marítims a casa nostra, a Palamós, i el privilegi de tenir-la. Però penso que les paraules que el vicerector ens ha adreçat situen el moment d'excel·lència 10 anys després, i això és gràcies al Joan Lluís, com a director de la càtedra, a l'aposta que va fer a la universitat, però també a tots vosaltres, perquè hem anat treballant aquests 10 anys per donar-li contingut, per fer-la possible i per fer-la visible, que a vegades també és prou difícil. En qualsevol cas, són 10 anys, tot un aniversari, 10 anys en què la càtedra ens ha permès d'entrada tenir la universitat molt a la vora, però ens ha permès també que el sector pesquer tingués al seu costat el coneixement, el món científic, i avui el Joan Lluís, com a director de la càtedra, parlava del plaer que suposa tenir-vos aquí, perquè vol dir que la càtedra ha aconseguit allò que persegueix, entre d'altres objectius, que és aproximar la universitat a la societat. Però deixa'm posar un accent sobre una absència que crec que és notable i que segurament hi haurem de treballar. Falten pescadors a la sala, i en veig algun, però crec que en faltaria algun altre, i ho dic des de la sinceritat més absoluta, sense cap ànim de generar cap polèmica, però crec que aquest potser també és un repte que tenim, una assignatura pendent, i que la càtedra, a banda d'aconseguir estar al servei de la societat en general, qui ha de tenir al seu costat és els pescadors, i en qualsevol cas en prenem nota i treballem perquè l'any que ve, quan fem la lliçó inaugural, puguem dir que aquesta ja no és una assignatura pendent, sinó que és una assignatura superada. Dit això, deixeu-me parlar també de projectes que la càtedra ha posat en valor. Deia el Joan Lluís que hem parlat de reserves marines, sí, i en continuarem parlant segur, perquè tocarà. Hem parlat d'història i la càtedra ens ha permès parlar d'història del port, d'història de la cofradia, de documentació, al centre Documare, un centre de documentació marítima singular, molt interessant per Palamós i per la vinculació que té amb el museu, un centre únic en aquests moments a Catalunya. Per tant, la càtedra silenciosament ha anat treballant i en aquests moments tenim a les mans la gestió de tot un patrimoni que té a veure amb el museu, però que té a veure amb tot el que envolta el museu. I segurament, si la càtedra té 10 anys i el museu en té 8, segurament estem en un moment en què, 8 anys després d'haver inaugurat aquest museu, l'hem de repensar tots plegats. I amb això no estic dient que estem fent les coses mal fetes, ben al contrari, sinó que les estem fent molt ben fetes. Però aquest èxit que parlava el vicerector hem de fer que no ens permeti morir d'èxit, perquè és el que no volem, sinó que el que volem és continuar endavant i projectar-nos al futur tenint un museu molt viu que tingui una fortalesa i, en aquest sentit, l'espai del peix. L'espai del peix, que com sabeu és aquest espai que vincularem al museu i on el peix fresc de Palamós, el peix fresc de la Costa Brava, la gastronomia en majúscules en serà protagonista d'una manera evident. Per tant, avui la lliçó inaugural de la càtedra no podia parlar d'una altra cosa que del peix fresc, amb aquest títol tan suggerent, Jaume, que és "I encara diuen que el peix és car". Absolutament d'acord, Jaume. Et dono la benvinguda especial a que avui facis la lliçó inaugural. Per nosaltres l'espai del peix és un espai molt important. Us anuncio que l'inaugurarem a principis del 2011, un espai per al que hem lluitat molt i que suposa afegir al Museu de la Pesca el fet que el peix sigui protagonista verdader, en un espai únic, en un espai que ens singularitzarà. Serem un espai diferent a tot el litoral català, no n'hi ha un altre, i aquest és un espai que necessita la complicitat de la societat en general, però especialment dels palamosins i les palamosines, que ens l'hem de creure com un projecte estratègic. I avui el vicerector que ens acompanya, que és el vicerector de projectes estratègics, m'ho comentava a l'entrar, m'han explicat aquest nou projecte, quina sort que teniu, perquè espais com aquests no n'hi ha. Per tant, a vegades
i ho dic perquè també m'arriba de dir, i ara què feu en el moll? Què feu? Un altre espai? De què va això? I algú em pregunta, i què feu? Un altre restaurant? Doncs no, no té res a veure amb un restaurant, ben al contrari, els restaurants de Palamós estan contents de que obrim un espai així, la Cambra de Comerç també, el sector pesquer també, perquè ens aporta valor afegit i suposa, com deia, projectar Palamós cap al futur amb un espai únic i que necessitem que vosaltres sigueu els nostres còmplices perquè expliqueu les virtuts i les fortaleses d'un espai d'aquestes característiques. Dit això, no em vull allargar més, de ben segur tindrem oportunitat d'inaugurar-lo, us vull veure tots a la inauguració perquè s'ho val, i és el moment del Jaume Fàbregas, que el director de la càtedra, a qui felicito una vegada més per aquests 10 anys de càtedra d'estudis marítims i que una mica ell és l'ànima de tot això que hem escoltat avui i de que puguem celebrar 10 anys. Moltes gràcies, Joan Lluís, i enhorabona. Aprofito per excusar-me, un altre acte a les 8 a l'Escola La Salle amb la jubilació d'un professor entranyable per tots nosaltres, el senyor Magán, que molts de vosaltres el coneixereu, fa que m'hagi d'excusar i per tant no pugui assistir a la lliçó inaugural. En qualsevol cas, felicitats a tots plegats perquè tots ho hem fet possible. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair la vostra assistència, tenint en compte que sempre hi ha coses a fer, a veure la televisió, etc. Per tant, molestar-se en escoltar algú que a vegades pot ser avorrit i a vegades no ens interessa el tema, m'agradaria aquest argument. En segon lloc, també agrair a la Càtedra d'Estudis Marítims per aquesta invitació, que em produeix realment una gran satisfacció, a l'Ajuntament de Palamós, al Museu de la Pesca i especialment al Toni Martí, el seu director, que han fet possible aquest acte i que complementa altres col·laboracions que a vegades han fet en aquest museu, com per exemple la publicació d'una monografia sobre el suquet, que ja va sortir fa un temps. Bé, sense més preàmbuls, em vull referir només a una cosa que ha dit el vicerector de la Universitat de Girona, que eren quasi veïns. Això és un petit poble del Pla de l'Estany, en el meu cas es diu Vilavenut, que no és ni tan sols municipi. Per tant, és un poble d'interior, però tinc un record, des de la meva infantesa, que sempre es havia menjat peix. I em dirà bé com era possible, abans que no hi havia transports ràpids, que la refrigeració era escassa, etc. Però bé, hi havia un costum que han vissit a molts llocs de Catalunya, que era que els propis pescadors, amb una furgoneta o camioneta, sovint bastant entratinada, per cert, anaven als pobles a vendre peix. I per tant, hi havia una tradició de consum de peix, que això és una característica justament de la cuina catalana, també a l'interior. Això nosaltres podem dir bé, i què vol dir això? Doncs bé, vol dir que en moltes altres zones de la Mediterrània això no ha existit. Per exemple, a mi em va sorprendre molt a València, la comarca de la Ribera, que és una comarca que no està pas més allunyada de la costa que Banyoles, que jo hi anava molt sovint, i quan en parlàvem de sardines, per exemple, avui menjarem sardines, i resultava que no eren sardines, eren arengades. És a dir, que l'únic peix que coneixien, en una zona relativament pròxima de la costa, era el peix salat. I si ho ha estat a Grècia, haurà vist la mateixa experiència. I el tòpic que Grècia, amb tantes illes, tant de mar, doncs la cuina del peix deu ser important. Doncs bé, és escassíssimament important a Grècia. Tant és així que, per exemple, el peix és molt més car que aquí, quan el menges amb simples xiringuitos de platja, 3 vegades més car, que als restaurants també és molt car, que inclús te'l donen a pes, inclús un simple barat te'l pesen i te'l fan pagar a preu d'or, és a dir, que t'has de molestar. Jo sempre el que feia era regatejar, i al final ens posàvem d'acord i bueno, i quin preu em pagaries a Catalunya o a Espanya, com deuen dir ells. Jo deia, allà pagaria tal, sempre era 3 vegades més barat.
i era una reco que al final feien. A Itàlia també és un país de peix, però Itàlia té un programa que pràcticament no en queda, és a dir, n'hi ha molt poc, i això els restauradors ho saben, els italians, quan venen a la Costa Brava, doncs un dels seus delits és justament poder tastar espècies que a Itàlia quasi es poden donar per desaparegudes o que són ja tan cares i tan difícils d'assolir que la major part de la gent no les coneix. A Catalunya, per tant, tenim un privilegi extraordinari, que és que encara tenim primera matèria, malgrat tot, que encara tenim una gran tradició que s'ha mantingut, sobretot per transmissió oral, de mares a filles, el que fa la cuina casolana, i dels pescadors, el que fa la cuina de barca, una gran tradició i també una història. Sí, entre altres coses, aquí al museu podeu veure, per exemple, del procent de les excavacions d'Empúries, una olla que és del Neolític, que aquesta olla, amb tota probabilitat, passaria per fer, és una olla que s'ova, per fer un suquet. Sabem, els arqueòlegs ens expliquen que ja des del Paleolític, és a dir, des de la prehistòria, es menjaven a les nostres costes i fins i tot a l'interior tota mena de mol·luscs, que és la part que ens ha restat més, però probablement també es menjava peix, que era fàcil de pescar, evidentment. I a més, en el cas del Neolític, ja sabem perfectament que la dona que inventa alhora la ceràmica i la cuina, i en molts casos l'agricultura també, aplica ja la tècnica universal del bullit, és a dir, el suquet. Per tant, podem dir que el suquet de peix és un dels plats més antics de la humanitat, com a mínim de table des del Neolític. Bé, dit això, ara volia fer uns preàmbuls sobre el títol, i diuen que el peix és car, i això refereix al títol d'una obra d'un famós pintor valencià, que és Sorolla, Joaquim Sorolla, que surten precisament un pescadors, i el títol del quadre és famós. Aquest mateix pintor, per cert, va dedicar a la seva obra bona part al tema de la pesca i del peix, amb uns murals d'enormes dimensions que recentment s'han exposat i que tenen una importància singular. Ja que estem en bar, tenim en compte que jo soc llicenciat també en Història de l'Art i és un dels meus oficis, la criticat d'avui, per exemple, també estava molt interessat en el tema del peix i com a mínim les garotes és un dels emblemes de la seva iconografia. I modernament, dintre la pintura moderna dels Països Catalans, tenim Barceló, aquest gran pintor que ara s'està exposant a Barcelona i a Mallorca, doncs Barceló també ha tractat d'una forma exhaustiva el tema del peix. El peix, per tant, forma part d'una cultura, que és la cultura de l'art, de la literatura i de la cuina, que també és cultura. Quan diguem literatura no podem oblidar l'escriptor europeu més important de cuina que ha existit, i dic escriptor, no escriptor cuinari, sinó un escriptor, un literat, però que ha escrit de cuina, que és Josep Pla. La seva obra, El que he menjat, que és absolutament única, totes les lletres europees, no hi ha cap més cas similar, dedica, com saben vostès, tot un capítol importantíssim al peix, a partir de dades recollides justament amb els pescadors, és a dir, dades força fiables perquè és un recull oral de les converses que ell sentia a Begur, a l'Escala, amb aquests mariners, en Papat, a l'Armós, etc., tots aquests vells mariners amb els quals s'entrevistava i ell coneixia bé i compartia unes anxoves amb pa amb tomat, etc. També tenim una altra empordanesa d'adopció, que és Joaquim Ruyra, de Blanes, que també va deixar unes pàgines magnífiques sobre la cuina del peix a la barca. En aquest cas, des d'una perspectiva més literària, podríem dir que... I finalment tenim la documentació més antiga d'Europa que es coneix de la cuina del peix. El primer llibre de cuina europea, en què hi ha una important aportació de la cuina del peix, a més, és el llibre de Saint-Sully, que és un llibre de finals del 13, principis del 14, i és el primer llibre de cuina d'Europa, això està ben dit, diguem. Doncs bé, en aquest llibre, per exemple, l'historiador Rudolf Greff ja va fer notar que excepcionalment el peix hi té una presència enorme. De fet, de tots els llibres de cuina que es publicaran o que s'escriuran, en aquest cas és un manuscrit, des del segle XIII fins al segle XX, sempre sistemàticament, en tots els llibres de cuina, els que apareix més receptes de peix són els llibres de cuina catalans, incloent-hi fins i tot països tan mariners com Itàlia, Grècia, etc. Això, per tant, és una constant que ve, podríem dir, des de finals del XIII fins a arribar avui. Aquest llibre de Saint-Sully no solament és un receptari amplíssim, on hi ha receptes que encara avui fem, de totes les espècies imaginables i més,
perquè, per exemple, hi havia espècies que ara no utilitzem com l'estorió. Pot semblar sorprenent, però a Catalunya es menjava estorió que es pescava a l'Ebre i era molt abundant. Després és una espècie desapareguda. O hi havia el salmó salvatge, que era abundant, però a més totes les espècies marines que avui coneixem, que hi són ressenyades no solament a través de les diverses tècniques culinàries, des del bullit, des dels suquets, el fregit, l'empanat, tota mena de panades o empanades de peix, que és una gran aportació medieval, les coccions a la brasa, el forn, fins i tot al vapor, etc. I a més, els peixos són descrits, i això és un aspecte molt important, a través del que a l'edat mitjana se'n deia la seva saó. És a dir, es descriu o es parla de cada espècie i es diu quina és la seva saó, o sigui, la seva millor època d'horn. Això és un concepte, evidentment, extremament modern perquè correspon al que ara demanem, a través dels corrents del food i d'altres, cuina local, cuina de temporada. És a dir, per tant, no és un invent actual, sinó que ja existia. Després tornaré a insistir en el tema ja de la cuina del peix, és a dir, parlaré de la cuina dels pescadors, de la cuina casolana i de la cuina professional. Però abans voldria fer un esment a alguns aspectes, diguem, si volen vostès col·laterals, que no són estrictament culinaris, però que són discrecions de tipus lingüístic, per exemple. El català podríem dir que és la llengua del peix. Segurament és la llengua de tota la Mediterrània que té per una mateixa varietat de peix fins i tot més noms. Per exemple, només ho limitaré pràcticament a dir-ne una, que és l'escòrpora, oficialment el seu nom és cap roig, que jo he comptat uns 15 noms diferents. Escòrpora, escorpa, gallineta, capó, etc. I no hi ha cap cas de cap llengua, inclús a Itàlia, amb els nombrosos dialectes, no té aquesta riquesa de noms que cada poble li dona el seu, aplicat al mateix peix. Altres noms són regionals d'una zona concreta. Per exemple, a tot el Principat, el Nero, però a les Balears es manté el nom medieval d'Enfós, que és el nom que encara es manté i que era el que tenia l'edat mitjana. En d'altres casos són noms que tenen una localització gironina. Per exemple, un cas que tothom sap és el del Roger, el preciós nom que diguem des de la Costa Vermella fins pràcticament al final del Maresme, i que a la resta de zones de parla catalana és mònic. L'únic peix possiblement que té un nom únic a tot el territori és la sardina. Realment és així, perquè ni l'anxova té un nom únic. En uns llocs és aladroc, en els altres seitó i en els altres anxova. Per tant, aquesta varietat és absolutament sorprenent. En el cas del marisc exactament igual. Tenim garota, garoina, orissa, orís, bogamarí, cassoleta i altres noms que podem sentir en altres llocs, Sant Feliu de Benavissa, o les mateixes espardenyes, que poden ser llongos, carajos a Sant Feliu de Guíxols, que és un nom bastant pintoresc, i molts d'altres, direm. El més valencià també hi ha noms especials, etc. Bé, per tant, aquest tema lingüístic és interessant i el català ha portat termes del peix a altres llengües. Concretament, occità, hi ha un nom que ha penetrat a través del català, l'orada, per exemple, o, per exemple, també una llengua una mica allunyada nostra, perquè és àrab, escrit en caràcters llatins, que és el maltès. Em va sorprendre molt, la primera vegada que vaig estar a Malta, escoltar que els pescadors parlaven de l'ampuca o l'ampugui, que és la llampuga. És un peix que es pesca a lloret, però que, això ens introduirà en un altre tema, que són els aprecis, podríem dir, locals. El lloret, aquest peix, a Catalunya no és apreciat, en canvi, a Mallorca, és el peix més apreciat i més estimat de tots. Llavors, quan es pesquen aquests peixos, s'envien ràpidament a Mallorca. I aquests peixos, o la llampuga, que és un peix de tardor, justament d'ara, el seu nom ve de llampec, perquè surt quan fa tempesta, doncs els maltesos en diuen el nom d'origen català, llampugui, que normalment, naturalment en maltès, que és una llengua amb un 90% de vocabulari àrab, això no vol dir res. Els sicilians també diuen el nom català, l'origen català adaptat, el pampuca, i per tant ens trobem amb aportacions. Però la llengua que més ha manllevat termes del català és l'espanyol. I això des de l'edat mitjana. És a dir, no el primer llibre publicat en espanyol, que és un manual de Trinxacar del segle XV, però que va ser escrit per un català no parlant, doncs pràcticament tots els noms dels peixos, tot i el llibre en castellà, són d'origen català.
Per exemple, pajeo, que és un nom que és incorrecte en castellà, però es continua dient. Però els casos més sorprenents, i molts altres, naturalment, però els casos, després també, escorpeno, que és el nom medieval de l'escòrpora, escorpeno, que encara es diuen alguns ports, per exemple, l'alguer, que es diu així, però el cas més cridaner és el de la merluza. Vostès em diran, bé, merluza és un nom espanyol, doncs no, resulta que és el nom d'origen català. En aquell llibre que us deia hi apareix el nom luz, per designar el que ara en espanyol es diu merluza, que evidentment luz ve de lluç, naturalment, però també hi apareix la paraula merluza. I merluza, com he dit, és un nom d'origen català. La paraula correcta en espanyol, en realitat, és pescada, que és el nom que encara es diu Andalusia, i també és el nom portuguès. I per això, del lluç petit, els espanyols no en diuen merlucilla o merlucita, sinó pescadilla, perquè aquest seria el nom correcte. Per tant, el català ha aportat moltíssim a la cultura del peix, també a nivell lingüístic. Podria parlar també d'un tema divertit, que és la cultura popular, que són les dites, podríem dir, que hi ha, per exemple, sobre el peix, que expliquen la popularitat que té, que formen part d'una cultura de dites. Per exemple, una que jo he sentit a vegades, i que m'ha fet molta gràcia, i que trobo que més que és bastant real, que diu l'hoste i el peix menut al cap de 3 dies put. És a dir, volem dir que si tens un convidat a casa no el tinguis més de 3 dies perquè al final et cansarà, no? Vull dir que... I és una cosa absolutament comprovada. O, per exemple, els pescadors de Cadaqués diuen, ja m'excusareu perquè són dites en aquest cas sexistes, però bé, la tradició popular ho és sempre, com sabem, no? Diu, dona i salpa, tot l'any s'apalpa. Volem dir que són tan abundants i tan poc importants que n'hi ha tot l'any, no? Però llavors alguns s'hi retornen dient salpa i dona, tot l'any és bona. Això ho diuen els pescadors de Cadaqués. Bé, podríem continuar, per no avorrir-vos, ho deixarem aquí. Sí. Bé, ara ja que hem parlat de llengua, també voldria parlar, bé, sí, si vol que em dic una altra, que no recordo, qui vol peix es moriu cul. Volem dir també que realment necessita un esforç, la pesca, etc. Ara em voldria referir també, ja que he iniciat un tema de llengua, que sempre és un tema que m'interessa fonamentalment, que sempre a la cuina començo per analitzar la llengua, en qualsevol llengua del món, noms del peix, noms de productes, dels plats, etc. Doncs bé, ara tenim un problema greu a Catalunya, que és la desaparició de molts noms tradicionals. És a dir, si parléssim amb gent més jove, veuríem que ja ignoren els noms tradicionals dels peixos. A Barcelona ja ningú diu tonyina, diuen atún directament. Jo he vist casos extrems, per exemple, una alumna meva catalana parlant, cognoms catalans, de l'Escola de Turisme i Direcció Hotelera de la Universitat Autònoma de Barcelona, que en un treball fet en català m'hi posava mejillons, amb tota la seriositat. I jo li vaig dir, escolta, això, què és aquest peix? Diu, no, els mejillons. És a dir, la cosa és absolutament preocupant, i això ha arribat als restaurants, arribant a extrems que inclús publicacions institucionals. Per exemple, hi ha una publicació de la Generalitat, dedicada a restaurants i tot, que hi posaven com a forma correcta la forma boquerons, que és absolutament incorrecte, perquè tenim a més 3 noms, els podem triar. Tenim anxoves, tenim seitons i tenim aladroc, formes perfectament vives en alguna part del territori. En una publicació oficial de TV3, del cuiner, que d'altra banda excel·lent, i Isma Prados, hi sortia un plat que a mi em va integrar. Aquí hi ha algun error, sembla un plat eròtic, perquè eren cigales a la planxa. Això sembla que deu ser això, però té que no els escamarrans. I en els restaurants ja no utilitzen el nom català, sinó que utilitzen el nom espanyol. Que més, paradoxalment, el nom espanyol ve del català. La cigala en català ja existeix, és un marisc, Scylla arctus, que és similar a la llagosta o al llobregant, però està sense les mordales, com diuen a Eivissa i a Menorca, sense les pinces. Per tant ja existeix, però esclar, va passar a l'espanyol i com que ells no hi teníem el bon peix, el van aplicar a un altre que es desconeixen, que és l'escamarlà. Naturalment, la gent que va comprar al mercat, a part de comprar atún,
compren bugavant, que és el llamanto o això, compren centollo, que és la cabra o cranques, i tenim dos noms, per tant, per triar, i així amb tot. És a dir, que els noms s'estan perdent, diguem. Inclús a Roses s'utilitza l'expressió, inclús pels propis pescadors, per designar la castanyola, en diuen japuta, que és el nom andalús. A més, no és ni tan sols el nom estàndard espanyol, és el nom andalús. I per tant, estem en una situació preocupant que l'administració de moment no se n'ha adonat, que és que afavorida perquè la major part de peixateries de Catalunya, sobretot els supermercats, els peixos no estan retolats en català. És a dir, ni tan sols la Generalitat fa complir una llei que teòricament s'hauria de complir. I a vegades millor que no els retolin, perquè llavors hi ha errors gravíssims. Jo m'he trobat en un cas, una enciclopèdia que vaig publicar en 4 volums sobre productes de tot el món, amb diccionaris, un diccionari i un volum dedicat precisament al peix, un diccionari del peix i maris de tot el món. Llavors això es complementa en receptes i vam tenir un problema, diguem, econòmic o conceptual, i era que els cuiners, que eren de parla castellana, la recepta la van interpretar malament justament pel nom del peix. Era una recepta a base de gall de Sant Pere, i ells, clar, van tirar pel dret i van pensar que això referia a un peix que en espanyol es diu gallo, que és la bruixa, que és d'inferior qualitat. I un cop ja havien fet les fotos, estava a punt de publicar-se, sort que al revisar-me em vaig adonar, vull dir, tot això no, és un altre peix, no té res a veure. Per tant, aquest tema, diguem, de la llengua no pot ser de deixar important. Bé, passem ara a la classificació del peix. No m'hi centrem molt, lògicament, però diguem que els propis pescadors ens donen les pistes. Els pescadors no solament han classificat els peixos pel seu origen, sabem que hi ha zones inclús o cavadors que hi ha el peix excel·lent, que tothom ha sentit a parlar de la gamba de Palamós, dels besucs, per exemple, o altres, o inclús també mariscos de costa, com les llagostes del Cap de Creus, etc. I també fan classificacions, a vegades pintoresques, però a vegades que expliquen ben bé el que volen dir. Quan per exemple, diuen peix de roca. Peix de roca no és un nom científic, evidentment, però designa molt bé un tipus de peix típicament mediterrani, amb unes característiques organolèptiques, és a dir, de gust, de textura i de sabor, molt apreciades. O quan parlen de peix de ració, sobretot això ho fan als restaurants, es refereix al peix que té unes dimensions adequades per una ració individual d'una persona. Quan parlen de peix petit, cria de peix, morralla, rabava, és el peix que no es podia comercialitzar bé, barrejat, normalment de petita mida, i que a més és un dels plats més deliciosos que podem trobar. Quan parlen, per exemple, de bastina, nom que es manté molt, sobretot al Maresme. Doncs bé, aquest nom es refereix a tot el peix sense escata. És un nom genèric que, tot i que el Maresme defineix ja exclusivament el que la Costa Brava, segons la zona, diguem, escrita o clavellada. El nom estàndard és rajada, que és el nom vigent a Mallorca. Però en molts llocs es diu bastina, tot i que originàriament era un nom genèric. Inclús hi ha una corranda popular de la Costa Brava que atribueix a cada poble una característica del seu peix. Aquesta corranda és la que parla del peix fregit de Palafrugell, etc., de la joioles a la brasa, de l'escala, i parla també de Tossa de Mar, i diu literalment a Tossa en són bastinals perquè donen bastina als frares. Bé, això refereix al fet que Tossa de Mar era una possessió feudal del monestir de Mer i, segons els usos d'origen feudal, els frares anaven una vegada a l'any ser obsequiats per un gran convit pel poble de Tossa, que eren bàsicament els mariners. I els mariners, com que eren bastant espavilats, deien, bé, aquests frares, com que són de terra endins, no hi entenen. I els donaven el peix que es considerava pitjor de tots, que era la bastina. I d'aquí ve això, és a dir, que aquests es pensaran que això és el peix millor, ells es quedaven over i els donaven bastina, que és la rajada, que és un peix que en canvi en molts llocs del Mediterrani no es menja. A Catalunya depèn de les zones, hi ha pescadors i zones com per exemple l'Escala o Llençà que s'aprecia molt, d'altres llocs molt poc, era considerat un dels peixos pitjors, i a Mallorca és molt utilitzat probablement per raons de tipus religiós. I ara inicio un altre tema, que és el tema que pot semblar sorprenent, però no és, a les societats, a més en què conviuen diverses cultures, el tema de la religió ha influït moltíssim a la cuina i a la cultura del peix. Entre altres coses,
Per exemple, no ens n'adonem segurament que l'enorme vigència que ha tingut a les cultures mediterrànies el peix, el consum de peix, i posteriorment la introducció del peix salat i conservat es deu a un factor religiós, que és el catolicisme, o el cristianisme genèricament. És a dir, el cristianisme, fins al segle XIX, establia que 166 dies a l'any es havia de menjar peix. Imagineu-vos, pràcticament tot l'any. És a dir, que era una necessitat imperiosa. En aquests moments, és a dir, des de l'edat mitjana fins al segle XIX, podem dir que el peix salat tenia un valor estratègic i un valor militar. Formava part de les expedicions de les naus catalanes, per exemple. I el gran problema que hi havia era que el peix disponible per ser conservat era peix escàs i petit. Les arengades, ja es documenten per primera vegada en càrregues del port de Sant Feliu de Guíxols, al segle XIII, que en realitat les arengades són sardines. Que diguem arengades és sardina, premsada i salada feta a l'estil dels arenys, que és un peix nòrdic. Les anxoves i els altres peixos poc vallidors, i poc interessants gastronòmicament, però que es consumien com el congre sec, els capellans, que és la mollera, que encara es fan a València, fàneca, que diuen en algun ports, i poca cosa més. En realitat, el peix que es va consumir més fins al segle XVI era, dic peix en cometes, era la balena, que el mateix Cervantes ens en parla, i sobretot Arnau de Vilanova, un metge dietista, i es veu que era insuportablement dolenta, perquè es tornava ranci. El curiós és que aquí veiem que el comitè assessor que tenia el Sant Pare, o el mateix Déu, no sabem qui, tenia escassos coneixements científics, perquè considerava la balena, que tothom sap que és un mamífer, un peix, i per tant es podia menjar balena i era el peix que es menjava fins que ve el miracle del bacallà. Però el bacallà no s'introdueix fins al segle XVI, molt tard. És a dir, a partir del segle XVI comença una revolució perquè el bacallà són grans peixos, assequibles i que no tenen valor proteínic i gran valor gastronòmic. A diferència de les petites sardines, arengades, que això no n'hi havia ni per començar, per dir-ho així, i de la balena, que era considerada molt dolenta, des del punt de vista del gust, etc. Bé, passem ara ja, per no estendre's molt, perquè em sembla que també després s'aborda del tastet i de sopar, un aspecte que deia això de com els peixos, segons els llocs, hi ha una discontinuïtat geogràfica de preci. Això és molt curiós. Per exemple, a França, el peix més apreciat segurament és l'orada. En canvi, aquí no ha estat mai un peix excessivament apreciat. Al País Basc, per exemple, l'únic peix pràcticament, els únics que han tingut apreci tradicionalment, són el lluç, que d'altra banda és excel·lent, el lluç atlàntic, i la tonyina. És a dir, l'equivalent al suquet dels pescadors catalans és el famós marmitaco dels arranzales o pescadors bascos que es fa en tonyina. El rap no l'ha menjat mai, o potser era no comestible. Al País Basc es va començar a conèixer el rap a partir de la guerra, quan hi van anar migrants catalans que veien que aquest rap el donaven els gats, que no en feien ni cas, i els van ensenyar a menjar bolets i a menjar rap. El rap encara avui, per exemple, es considera espècie inferior i pràcticament no comestible a Anglaterra. Inclús els anglesos són tan perversos, i en dia, amb cometes, no vull pas ofendre a ningú perquè és una cultura que a mi m'interessa molt, però són tan perversos que fan un frau al revés. És a dir, a Anglaterra es pesca molt de rap, i el primer que fan és el cap, tallar-ho de cap i donar-ho al gat, naturalment, és una de les parts millors, i llavors fan un frau al revés. És a dir, aquest rap el fan passar per un peix d'inferior qualitat. És a dir, que és un cas únic. És a dir, el fan passar per bacallà fresc, que és molt inferior en qualitat. I en fan el fish and chips, que ja ens indica que no ha de ser bo, perquè és una cosa que serveix en paper de diari, amb un arrebossat que imita el gust de la carn, una cosa... Doncs ho fan en rap fent-ho passar per bacallà, que és un peix d'inferior qualitat. Sobre això tinc una anècdota, i un llibre que vaig publicar sobre la cuina, amb una notable presència del peix de tots els països catalans, que vaig publicar en anglès. Llavors amb la persona que vam col·laborar, que era una persona anglesa, doncs naturalment per fer la redacció correcta, jo m'imitava a portar els noms gastronòmics, etc. Doncs bé, aquest llibre, ara no es troba al mercat, per tant no és cap espot publicitari perquè ja no es troba, però
aquest llibre que es va publicar en anglès, i llavors va traduir curiosament al català, al francès i a l'alemany, doncs en un moment determinat la seva mare d'aquest anglès, que era el lingüista que m'ajudava, va venir a Barcelona i va anar al mercat de la Boqueria. I allà van passar una parada, hi havia uns raps enormes i aquella bona senyora es va desmaiar. És a dir, per dos motius. Primer, a Anglaterra no es comercialitza el peix sencer d'aquesta forma, ni molts països d'Europa ni als Estats Units. És una exclusiva d'Itàlia, de Catalunya i de Provença i de Grècia pràcticament. Per tant, mai han vist un peix sencer i molt més aquell monstre, i a sobre, com que el nom del peix està posat en castellà, rape, com deuen saber vostès, en anglès vol dir assassinat i violació. Aquella bona dona va quedar absolutament tan impressionada que l'han de recollir entre els dos. I això ens dona idea de que el tema de la cuina del peix no és universal. A vegades partim d'un localisme de dir per tot és d'altres, no? Per exemple, l'any passat jo vaig estar al sud d'Alemanya, en una zona que és una ciutat importantíssima, que és Stuttgart. Doncs en tota aquella zona jo havia de cuinar un arròs a la cassola i no va ser possible, perquè no hi havia ni una peixateria. És a dir, no n'hi ha. I a més, a tota Europa continental, inclús a la cuina francesa, el peix més apreciat és el peix de riu. És a dir, el referent de la cuina francesa és sempre el peix de riu. Per tant, sobre això hem de desfer a vegades idees que tenim. Als Estats Units, per exemple, no hi ha peixateries. És a dir, has d'anar a comprar el peix, naturalment, filetejat, que en dic cuina Findus, aquesta, que és el que fan els anglosaxons. L'únic peix que coneixen, i és quan un nen anglosaxó, americà, anglès, li fan dibuixar un peix, dibuixa una barreta Findus, perquè és l'única cosa que han vist mai que s'assembla a un peix. Inclús en aquests països, per exemple, el marí sempre es comercialitza només bullit i mai amb la costa. O sigui, vindria un cobriment de Còrsega, que és una escamarlana en costa i tot. I ho saben els restauradors, quan venen clients britànics, o a vegades fins i tot alemanys, etc., i els serveixen un peix al forn enter, a vegades aquella gent no s'atreixen, els fa un fàstic, una por horrible, perquè no ho han vist mai, simplement és una cosa quasi exclusiva de la Mediterrània i de la Xina. Per tant, la cuina del peix, podríem dir, tal com la coneixem, no és una dada universal. Aquí tenim un aspecte important que més fa que valorem, com deia, peixos que d'aspecte són absolutament horribles. Per exemple, les escòrpores o carp-roigs són d'aspecte horrible, a més tenen unes espines tòxiques, els pescadors es cuiden bé de treure-les abans de comercialitzar-lo, inclús els noms ja l'indiquen: escorpí, escorpí de mar, escorpena, escorp, que ve d'escorpí, aranya, rata, amb aquests noms ja no penseu a tot això. I en canvi resulta que són els peixos millors. Per tant, tenim un tema de noms aplicat a vegades a peixos que ningú tindria ganes de menjar, però que són excel·lents. D'altres han seguit un flux històric. Per exemple, ara no mengem morena, que és un peix també tòxic per la mossegada, però la morena encara es menja a Mallorca, i ara he estat aquesta setmana i encara vaig veure restaurants que servien morena. Igualment se serveix encara a les Illes Canàries. A tots els nostres receptaris antics hi apareix l'arròs de morena i la morena empanada, etc. I els pescadors de l'època encara m'han explicat receptes. I ara, en canvi, és un peix que existeix a la Costa Brava, però que no consumia. Per exemple, en el tema del marisc, ens sorprendria veure que en tots els receptaris fins als anys 20 no hi apareixen ni els escamarlans ni les gambes. No es comercialitzaven, no existia això. És a dir, a partir de les noves tècniques de pesca, molt arrasadores i que poden acabar per la potència dels motors, però les xarxes d'arrossegament poden acabar amb la sostenibilitat del mar, però abans aquestes espècies ni tan sols les coneixien perquè simplement els sistemes de pesca no ho permetien. Per tant, són adquisicions recents, podríem dir. Antigament sí que es coneixien les llagostes, els pops, els calmars i les sèries, però bona part del marisc que avui consumim no es consumia. Una altra dada sorprenent pot ser que no sempre, ja ho he esmentat al principi, hem d'associar zones marítimes amb l'ús del peix, doncs no és així. He esmentat el cas de Grècia, doncs el cas més emblemàtic és Galícia. A Galícia històricament no s'ha menjat mai peix, ni marisc pràcticament. És a dir, la prova d'això és que l'única recepta autòctona gallega és el poc, que no hi ha res ben bé un peix, no sabrà el que és, que es fa bullit,
i a més es menjava exclusivament quan es feia una romeria, i per això es diu pulpo o polvo, que seria la paraula correcta gallega, a feira, es menjava a les fires. Ja veig que és una gent de peix. És més, sabem que a Galícia els que els van ensenyar a pescar van ser els catalans, que van emigrar al segle XVIII, hi ha gravats que es veu ple de les costes gallegues del nord de Portugal, ple de gent en barretina, i que per cert eren apedregats com a bruixots i com a absolutament mal vistos, hi ha tota una literatura i investigació sobre el tema, perquè van introduir una tècnica revolucionària i perillosa, que era com energia atòmica de l'època, que era la tècnica de l'arrossegament per bous. Encara en gallec actualment es diu la paraula catalana, es diu bous. Per tant, a Galícia no hi havia cap tradició. Hi ha un literat gallec molt famós, que és Castelao, que justament, parlant indirectament d'aquest tema, diu que parlant un dia amb un labrego, amb un pagès gallec, li pregunta quin és el aviram o el peix que t'agrada més, o el marisc. Ell va anar pensant, va dir, bueno, pupa feira, però al final va dir, no, de totes maneres diu, va dir, si el porco o asse. Va dir, si el porc volés, perquè els gallecs només menjaven porc, no menjaven ni peix, històricament. Excepte en èpoques de fam o així, però no. Per tant, tot i ser ara el primer port pesquer del món, Vigo, concretament que ho és, del món occidental, en canvi no hi havia tradició. La prova és que no hi ha receptes gallegues de peix. És l'única recepta que hi ha, o anomenat peix a la gallega, que en realitat són dos ingredients que no són gallecs, que és l'oli d'oliva de peu vermell, i que a més és una recepta que els hi va venir a través del Bascos. Per tant, això no deixa de ser curiós. És a dir, països que ara tenen tanta importància pel peix, per la indústria conservera, i que en canvi històricament no han tingut tradició perquè era possiblement per ser un poble cèltic i per tant dedicar-se bàsicament al peix. Passem ara ja a descriure el que és la cuina del peix. Com he dit, hi hauria tres models culinaris. D'una banda, la cuina dels pescadors, de l'altra, la cuina casolana, la cuina de les dones, bàsicament, la nostra vella cuina familiar, que deia Josep Pla, i després la cuina pública, o sigui, dels restaurants. La cuina dels pescadors, que naturalment són els que tenen més en peix, això no hi ha dubte, també pot tenir tres apartats, que jo en dic, la cuina de barca, és a dir, efectivament, el que es feia a la barca. És una cuina que anomenem de treball o funcional, es feia exclusivament per alimentar la tripulació. Després, la cuina que jo en dic de cala, és a dir, era quan els pescadors, per plaer, per activitat social, es reunien en una cala, quan no pescaven, i llavors inventaven plats. Per exemple, el niu de Palafrugell és un típic plat de cala que va néixer en aquesta situació. I després, la cuina aplicada a casa, però ja en criteris casolans. La cuina de barca, que a moltes zones marineres de Catalunya es diu ranxo, és a dir, el nom general per indicar suquets, per indicar qualsevol plat, ha de tenir unes característiques determinades, que són evidents. En primer lloc, ha de ser plat únic, perquè no es pot perdre temps, naturalment. Aquest plat únic ha de tenir uns requisits alimentaris, és a dir, ha de ser autosuficient. En segon lloc, ha de ser molt fàcil d'execució, és a dir, sense processos, un sol procés. I en tercer lloc, ha d'utilitzar un sol recipient. I el plat que exemplifica de forma màxima, que per mi és el més perfecte que s'ha creat mai de peix, és el suquet. El suquet que alguns pescadors, sobretot al nord de la Costa Brava, però també Blanes, se'n diu a la marinesca, que és el que es fa tot en cru. A diferència del que es fa als restaurants, que es fa en sofregit. És a dir, el suquet dels pescadors és una obra d'una extrema sofisticació culinària perquè optimitza de forma extraordinària els elements molt pobres dels quals parteix. El primer element, només s'utilitza una cassola, que a més era la cassola catalana de ferro, perquè no es trenqui, lògicament. Segonament, tot el procés culinari es fa pràcticament de cop. I tercer, s'ha d'aconseguir un plat que tipi. Com es fa? Es fa de cop posant en cru tots els ingredients, les patates, el peix, els aromes que s'hi volien posar, com pot ser julivert, all, tomata, mai ceba, els pescadors mai utilitzaven ceba en aquests casos, una particularitat de la cuina catalana. Bé, i simplement fer-ho bullir a foc molt ràpid, només exclusivament de 15 a 20 minuts.
Llavors, el secret per aconseguir... Fixeu-vos que això és una sopa, això és la tècnica de la sopa. I no obstant, un suquet tothom sap que és un guisat. És a dir, el sabor i el gust que té és molt més rellevant que una sopa. Com ho aconseguien? Doncs mesurant exactament d'una banda el temps de cocció, és a dir, no passar-se de temps, que fos molt ràpid, perquè mantingués el gust del peix. De l'altra, mesurant exactament la quantitat de líquid. I tots els pescadors és el primer que t'insisteixen. Un plat soper d'aigua per cada persona. Els pescadors de Menorca exactament igual. Quan fa la caldereta, el primer que diuen un plat soper d'aigua per cada comensal. I a més aigua de mar utilitzaven. Sí, l'aigua de mar actualment és Foixón, que és la casa gourmet de París, la comercialitza. Aquí estem encara endarrerits. És un negoci que proposa algú comercialitzar aigua de mar per fer els suquets i cuinar el peix. A França la pots comprar i aquí no, diguem, no? Bé, i després l'altre, finalment, per aconseguir un plat que alimentés, la revolució que no data pas de més de 100 anys, que són les patates. Fixeu-vos que la major part de cuines de pescadors, a tota la Mediterrània i a l'Atlàntic, sempre es basen en el mateix principi. Només canvia el nom, però sempre és el mateix. És una sopa de peix. Tenim la bullabessa, que emblemàticament és el plat de peix més famós del món, però que és una forma primitiva de suquet, és molt inferior al suquet. El que passa, França és França i té valor afegit d'haver potenciat a tot el món la bullabessa, però realment és més avançat des del punt de vista, podríem dir, de la tecnologia alimentària al suquet, perquè la bullabessa té pa, que és més primitiu que les patates, perquè omple més. A més, el pescador aplica una tècnica especial a la patata. Primer, ha de ser sempre patata vella, i segonament no es pot tallar mai sinó que s'esqueixa. Això contribueix a la difusió de l'almidó i per tant lliga la salsa i el plat deixa de ser una sopa. Només hi ha una altra cuina o dues altres que també han introduït les patates en aquestes sopes primigènies, són els bascos amb el marmitaco, que també posen patates, i els italians, però a Itàlia exclusivament en una zona que és, ja hi he estat precisament fa poc, Liorna, que és el port de la Toscana, en italià Livorno. Allà el seu suquet, idèntic al nostre pràcticament, que es diu caciuccio, però inclús hi ha una historiadora jueva italiana que diu que aquest plat podria ser molt bé d'origen catalano-parlant, per un sentit clar, i és que Livorno va ser repoblada per jueus mallorquins, la major part, que era la comunitat jueva més important d'Itàlia i que van influir també a la cuina dels pescadors. Això potser no hi ha prou proves, però el que és cert que de la cuina italiana i de tota la Mediterrània, les úniques que utilitzen les patates és la catalana o el bascos, i en aquest cas exclusivament en aquest port. A la resta d'Itàlia continua sent una sopa. Per exemple, a Venècia, a les costes adriàtiques, diuen, i el nom és ben explícit, del plat de pescadors, diuen rodetto, és a dir, caldet. Aquest nom ha arribat a les costes dalmàtiques, és a dir, de Croàcia, i allà en diuen brodet, és el nom d'origen italià. I ha arribat a les illes gregues, per exemple, Corfú i altres illes, i en diuen brodeto, vull dir que és el nom d'origen italià. Els portuguesos i gallecs tenen la caldeirada, que és la caldera, és a dir, el recipient, a vegades dona el nom al plat. Aquesta sopa, com he dit, és universal i la trobem des de la Xina fins, com he dit, a la Mediterrània i l'Atlàntic. És a dir, de la caldeirada atlàntica i el marmitaco, o la marmita dels pescadors de Cantàbria, fins tots els suquets, sopes, aguts i per haver. A les Balears, per exemple, a Mallorca concretament, el suquet també es fa, però en diuen aguiat, o guisat de peix. Al País Valencià es manté la paraula suquet o suc, i és també el mateix principi. I els altres llocs, com he dit, continua sent una sopa. Tenim després el segon apartat, que és la cuina de cava. La cuina de cava ja és molt més sofisticada perquè pot introduir plats realitzats en diverses fases. Com per exemple, abans he dit una cosa, per aconseguir que el suquet fos un plat únic i alimentós, a part de les patates, un ingredient absolutament miraculós i que mai faltava era l'allioli. És a dir, l'allioli, i això ens haurien d'explicar els químics, a partir d'avall té unes substàncies que treuen la sensació de gana i et donen una sensació de sacietat total i d'energia, és molt energètic. I per això hi ha tota la tradició històrica que ens explica que els constructors de piràmides i inclús els soldats romans, el que els hi posaven a la bossa eren forns d'alls. Inclús la primera revolució
gastronòmic o religiós de la història, que sobre la Bíblia, quan els jueus es rebel·len contra Moisès, es posen a adorar un vedell d'or, i Moisès els escomet i tot, i el motiu que li diuen, que això s'ha notat poc, és de tipus gastronòmic. Diu, volem tornar a la terra d'Egipte a menjar els alls i les cebes que allà podíem menjar. Ja estem farts de menjar manà i tot això. Per tant, l'Aliobi tenia també, no solament donar gust al plat, sinó també comunicar-li unes qualitats naturalment organolèptiques, però sobretot nutricionals i alimentàries. Quan els pescadors fan de cala, llavors, com he dit, intervenen ja més processos, com el sofregit. A la barca no es pot fer sofregit, però en canvi una cala, en calma sí. I llavors comencen a inventar tots els plats basats a l'arròs i els fideus. Tenim, per exemple, el famós arròs de l'art, que és l'arròs dels pescadors de Lloret de Mar. I en alguns casos, sobretot a la Costa Brava centre, i això és un cas absolutament excepcional a totes les cuines del peix del món, no n'hi ha cap més exemple, els pescadors es dediquen a fer de Ferran Adrià, directament. És a dir, comencen a inventar plats, ajuntant-se a vegades amb els terrissers de la Bisbal, amb els treballadors de la indústria del suro, i surt aquest estil culinari únic a tot el món, que ni tan sols la cuina xinesa el té de forma tan extensa, que en diguem genèricament mar i muntanya. Plats absolutament increïblement sofisticats i increïblement complexos, els ingredients, per les tècniques, i que ho resumiria no solament amb el pollastre amb llagosta, naturalment el llagosta era l'ingredient barat, com tothom sap, el pollastre era el car, sinó que amb el famós niu, que entre altres ingredients té bacallà, peix pavo, tripes de bacallà, naturalment patates, ous durs, ocells, salsitxes a vegades, escamarabans o sèpio que es trobava, que això quan expliques un francès es desmaia directament, perquè és el més anticartesià o racional del món. Com poden casar ocells, salsitxes, ous durs, bacallà, tripes de bacallà, peix pavo, etc. I no és tan similar, és un plat que ara a l'hivern el tornen a fer. Per tant, la cuina de cala pot arribar amb graus de sofisticació que mai cap cuiner ha pogut arribar. I això ho haig de dir sincerament. Sap greu potser els cuiners que no s'enfadin, però el millor cuiner del peix és el dels pescadors. Incomparablement millor que el dels cuiners. Entre altres coses perquè els cuiners en molts casos han seguit el pitjor model que hi ha de la cuina del peix, que és el francès. És un model nefast. Tenim en compte que a França el peix el cuinen amb mantega i llet. Saben vostès com fan la sopa de peix o la bullabessa, tal com s'interpreta a França, a París, per exemple, que és l'estàndard que marca la norma, o fan amb llet. És que venen ganes de vomitar només de pensar una sopa de peix feta amb llet. Doncs, per tant, la pitjor cuina del món és una cuina que diria que el peix és la francesa i és la que per desgràcia s'ha imitat. És aquella cuina en què el peix mai apareix tal com és, amb el gust natural. D'entrada se li treu la pell, que és la part millor del peix en molts casos. El primer que demana un cuiner francès és que treguin la pell. El cap, ja ni pensar-ho. I després mai el peix sencer, perquè sempre és presentat en forma de filets, d'arna, que és un terme francès, medallons, supremes, etc. Mai és peix de veritat, per dir-ho així. Pràcticament és peix fíndol, negat amb crema de llet, amb mantega i poca cosa més. Vull dir, poca cosa més perquè aquesta és la base. Inclús els musclos els fan amb crema de llet. Això ho veiem, els musclos dits a la marinera, que no ens han d'enganyar el nom, aquí diguem la marinera que us fem amb vi, all, tomàquet, doncs a la cuina francesa clàssica es fan amb llet i crema de llet. I naturalment a Bèlgica igualment, i a Holanda igualment, els famosos musclos que es mengen allà, a sobre servits amb patates fregides, que és ben poc apetitosa, diria, no? Per tant, crec que els cuiners s'haurien de replantejar el tema i anar a fer cursets accelerats amb els pescadors, i aprendre a conèixer i a cuinar el peix amb els pescadors. Són els que coneixen els tipus de peix, els que s'escau més en cada plat, la part del peix més interessant per utilitzar d'una forma determinada, etc. A més, els cuiners també, com que regeixen i no en tenen cap culpa, naturalment, això més aviat és culpa de periodistes i altres coses, però la moda, ara ens han introduït el tema del peix cru. Jo sempre he dit, bé, la civilització es basa en l'invent del foc, perquè hem de tornar a la prehistòria i menjar el peix cru quan es va inventar el foc. Per més que els japonesos els agradi, però esclar, nosaltres no som japonesos, els japonesos són budistes,
i per no fer mal a l'animal creuen que si no el couen sofrirà menys. Com que nosaltres no som budistes, no crec que això sigui una condició. I francament, quan veig tant de sashimis i sushis i peix cru, dic, escolta, això al Japó molt bé, però aquí no. I encara hi ha una moda pitjor que els cuiners. Jo m'he enfadat en alguns cuiners, quan vaig dir que veiem, que aquesta encara és pitjor, perquè el peix cru es pot admetre, és una forma de menjar. El marisc també el podem menjar cru, hi ha formes de marisc, no? Tot i que Sanitat em recomana que no és adequat, naturalment, per anisakis, etc. Però bé, és acceptable perquè forma part d'una cultura tradicional que és la japonesa. Ara bé, ara s'ha fet una moda absolutament nefasta per mi, que és el peix semicru, que és la cosa més horrible que hi ha. És a dir, que et fan un peix que imita la cocció del bou a l'estil francès, senyant. És a dir, que el peix no és ni cru ni cuit. I això per mi francament és horrible. El peix o és cru o és cuit. No molt cuit però cuit, però el que no pot ser aquest entremig, que és la moda actual. I a mi quan m'ho donen jo ho faig tornar i si m'haig de guardar amb el cuiner ho faig, però considero que això és absolutament erroni, és a dir, perquè no forma part de res racional, són modes que s'estableixen i ja està. És com, per exemple, la moda de l'utilització de la tinta. La tinta l'utilitzaven exclusivament els bascos, que en van fer una creació genial, que eren els cipirons, però com saben vostès, l'arròs negre o la costa brava no es feia amb la tinta, es feia amb la ceba, etc. És una introducció recent. No hi tinc res a dir perquè és una aportació més i també hem d'evolucionar. Però hi ha cuiners que ja es passa una mica i utilitzen aquest ingredient d'una forma equivocada. És a dir, la tinta dels cefalòpodes en estat cru és tòxica. Doncs bé, els cuiners, algun dia em mataran algú potser, perquè quan fan un arròs d'aquest, doncs la tinta ho hi posen al final i es nota que té una textura gelatinosa, és a dir, utilitzen que ens posen una pintura per tenyir la roxa, és horrible, és immenjable pel gust que té. Inclús hi ha una famosa àvia que fa llibres de cuina, que algun dia potser ho demandarà, que també vol crear, com el Ferran Adrià, suposo, ens proposa una salsa que és com una maionesa, a la qual hi afegeix tinta crua, que és absolutament inconvenient des del punt de vista de la salut. Com a mínim hi ha gent que els hi plegi una al·lèrgia, que podria arribar a la mort, i en molts casos com a mínim produirà un bon mal de ventre. Imagineu-vos en quin material sensible estem treballant. I amb això sí que tenim el cas dels japonesos. Com sabeu, al Japó hi ha cada any diversos morts per intoxicació per menjar el peix fugu, el peix globus, que aquí també el tenim. Si un cuiner d'aquests inventius s'anima a utilitzar-lo, aquí el tenim, aquest peix, hi ha una variant d'aquest peix, que és un peix que produeix la mort si es manipula malament. Una substància molt tòxica que té a dins, que seria com el fel, per dir-ho en termes vulgars, que es pot escampar i per tant pot produir la mort del comensal. Naturalment al Japó aquest peix només es pot utilitzar amb moltíssimes garanties, en restaurants que el cuiner ha fet un curset de bastants anys, que tenen un títol universitari, podríem dir, el control de l'estat, etc. Però esperem que ningú d'aquí se li acudi introduir la moda de menjar el peix fugu, perquè seria alguna cosa. Bé, i em sembla que ja m'he estès molt, i en tot cas dir que la cuina del peix també té un aspecte no negligible, que és interessant, que és la conserva, que és una indústria i és una tradició. En el passat, les conserves de peix eren importantíssimes perquè era una única forma de la cultura catòlica, si més no, de tenir durant els 166 dies com a mínim que s'havia de menjar peix, tenir peix a disposició. No es podia tenir peix fresc, per l'esport, perquè no hi havia frigorífics, etc. Per tant, això que originàriament era una necessitat, al final s'ha convertit en un plaer gastronòmic. Actualment, el peix bàsicament salat, si hi ha altres formes, com el fumat, que no forma part de la cultura mediterrània, el peix en oli, que és més un procés industrial, això ha existit sempre, inclús tots sabem que a la Costa Brava, per exemple, tots els pescadors salaven tonyina, sobretot al nord, i a Blanes i altres llocs, és a dir, i per això s'ha dit que la tonyina era el porc del mar, els ossos de tonyina. Durant tot l'hivern podíem fer un estofat només amb ossos de tonyina. I els subproductes de la tonyina, que són amplíssims, el bull, que és l'estómac, el bull encara es fa al País Valencià i a Tarragona, el sangatxo, que es diu a València, que són, com el nom indica, restes sagnants, perquè donen bon gust, els ganyims, que encara s'utilitza a Tarragona, que també són restes per cuinar, o ja productes que ara són caríssims, que abans eren molt populars i que era el berenar dels nens,
i ara són d'alta gastronomia, com la moixama, que és el llom de la tonyina assecat, una cosa que per molts és molt millor que el pernil, i a més no té colesterol, un avantatge que té. La moixama pot arribar, quan és de qualitat, i no és de dofí, perquè s'imita fent-ho en dofí, quan és de tonyina autèntica roja, pot ser molt més car que el millor pernil. Per tant, antigament teníem també les anxoves, que a més en aquest cas és una herència històrica preciosa. Ja sabem que els antics grecs i romans, i per tant la gent d'Empúries, utilitzaven aquesta tècnica. A totes les excavacions de les viles romanes de Catalunya, inclús a l'Interior, a Banyoles mateix, a Banyoles hi ha una vila romana, a Vilalba, on podien salar peixos de grans dimensions. Per tant, això es feia inclús a casa. I se salava tota mena de peixos, com saben vostès, els romans, però també els fenicis, els hebreus antics, tenien una salsa universal que en dèiem garum, que era la salsa que servia per cuinar tots els plats, substituïa la sal, substituïa l'ave crem, per dir-ho així, perquè no s'utilitzen, equivalia a la salsa de soja que utilitzen els orientals, però també quan era de més qualitat i barrejada amb espècies, herbes, aromàtiques, etc., era una salsa de taula, és a dir, per servir amb els plats. Bé, aquest garum, que s'ha rodejat de molt de misteri, sempre s'ha cregut que era una espècie de pasta, i per això, de forma equivocada, ben intencionada però equivocada, el mercader del Motel Empordà, una pasta que va començar a elaborar, li va dir, equivocant-se de la pronunciació correcta llatina, garum, tot i que el nom el va posar nord-americà, s'ha de dir. Bé, aquest garum no té res d'original, però en realitat és una cosa que ja existeix a Provença que es diu tapenada, que vol dir salsa o puré de tapenes, que són tàperes. En espanyol, alcaparres, com que aquí no tenim cultura de tàperes, a Mallorca d'on ara n'hi ha molta, però hi estava a Campos, que era el poble de les tàperes. Per tant, això no era res original, ja existia, ja era inventat, i a mi no té res a veure. És a dir, el garum, en realitat, jo estic absolutament convençut, i ho he demostrat en alguna publicació, es presentava en forma líquida. Perquè quan veus els receptaris romans, 12 llibres de Pici, que és un receptari romà, veus perfectament que allò si era en forma de pasta era impossible, no es pot utilitzar. Havia de tenir forma de líquid. I a més la prova és que encara avui al Vietnam s'elabora i es fa servir garum. És el condiment universal de la cuina del Vietnam, de Tailàndia i del sud de la Xina. El nom vietnamès es diu Ngoc Mam i això es pot comprar a qualsevol supermercat de productes orientals. I equival, per tant, exactament al garum. Bé, i ja, ara sí, ja per acabar, hi ha algun tema també sobre les conserves, per exemple, el tema abans polèmic, les anxoves, són millor les del Cantàbric, les de l'Escala o les de Cotlliure, també en fan. A Itàlia, no sé, que a Itàlia les anxoves fetes a l'estil de l'Escala o sicilià, com diuen ells, són més barates que aquí, no sé com s'ho fan, si les porten de fora, i són excel·lents. A Provença també hi ha una tradició d'anxoves, per exemple, de les poques indústries que hi ha al Principat de Mònaco, és la producció d'anxoves. Les del Cantàbric van ser catalans que els hi van portar i els van ensenyar les tècniques. Per tant, malgrat que la més famosa i més difusió de l'anxova del Cantàbric, l'origen de la tècnica i els primers elaboradors eren catalans. Igual que la indústria conservera gallega és d'origen català. Encara avui les marques comercials, per exemple, Massó, inclús Massó, que és una empresa totalment gallega, etiqueta totalment en català per al mercat català, que no fan les empreses catalanes, per cert. Tot i que és una empresa gallega. Escurís i d'altres que tenen noms que veiem que són d'origen català. I també sobre això del bacallà també no deixa de ser paradoxal, diguem, el bacallà no és mediterrani, evidentment, però pel tema religiós de que l'Església Catòlica imposava aquest consum de peix, com he dit, es va convertir en el peix més consumit, inclús pels pescadors. És a dir, no deixa de ser sorprenent que els pescadors menjaven molt de bacallà. A moltes zones hi havia el costum d'un dia a la setmana, per exemple al Maresme, fer bacallà. Bacallà bullit amb patates i cebes. El País Valencià exactament igual. I els pescadors tenen una gran cuina del bacallà. I llavors ja per acabar, el peixo pavo i les tripes de bacallà. Les tripes de bacallà i el peixo pavo són ingredients d'aquells que jo anomeno extrems. És a dir, extrems en el sentit que són ingredients estranys i que només es localitzen en alguna zona del món. A tota la península ibèrica i a tots els països de llengua catalana només es consumeixen a la Costa Brava, enlloc més. Les tripes de bacallà i el peix pau.
I a la Mediterrània, el peixopau només el retrobem al Llenguadoc, però en un lloc molt determinat, i a la Ligúria, al nord d'Itàlia, on, per ser la cuina de la Ligúria, té moltes concomitàncies amb els pescadors catalans, perquè entre ells es relacionaven a través del golf de Lleó, etc. I el peixopau, en contra del que s'ha escrit i s'escriu reiteradament, no és un peix diferent del bacallà, és el mateix bacallà. Simplement que el bacallà, diguem, és més evolucionat, perquè el peixopau és el Gavus morua, que és l'espècie del bacallà, tal amb un mètode de conservació que ja practicaven els antics vikings, que és simplement el secat a l'aire. El nom humorístic català ve de peixopau, perquè queda com un pau i pots matar perfectament algú donant un cop amb aquell pau. El nom originari del neerlandès, de les llengües escandinaves, que ha passat en és stockfish, que vol dir el mateix, peix, pau. Aquí, peixopau. El nom correcte estàndard del català és, no obstant, és stockfish. Doncs bé, el stockfish, malgrat el que està escrit amb els receptaris, el llum cordanès i tot, que diuen que és un peix diferent, tampoc han explicat quin, en realitat és el bacallà. Simplement que no té sal. I per això és dur, perquè la sal, a part de conservar, fa tornar tou l'aliment. I el bacallà, el miracle del bacallà, és un peix que inclús el podem menjar cru. L'única cuina del bacallà del món en què es menja bacallà cru, sense coure, és a dir, l'esqueixada, és la cuina catalana. I els pescadors també feien esqueixades, perquè solien tenir or. Bé, podem dir doncs que la cuina del peix és una de les aportacions més importants de la cultura catalana des de l'edat mitjana. Ja hem explicat que té el primer llibre de cuina del peix. Continuadament, en tots els receptaris catalans, la cuina del peix hi té un lloc important. Quan Ferran Adrià es va fer famós a tot el món, ho va ser bàsicament pels plats de mar i muntanya, que va ser una aportació a uns del món originalíssima, el que passa que no sabien que ell s'inspirava en la cuina de l'Empordà. I finalment la cuina del peix, jo diria que ara hauríem de disfrutar perquè som un privilegiats. Sabem que les pesques que ara es practiquen, com es diu en termes moderns, no són sostenibles. Les pesques d'arrossegament, o desaparició d'espècies, o malbaratament. És a dir, sabem que quan es pesca moltes de les espècies de valor comercial es llencen fins al 70% d'altres espècies comestibles, però que no tenen valor comercial. Això és un crim. És un crim ecològic i gastronòmic. I que inclús també una cosa que semblava un remei, és l'aqüicultura, no és tan clar. És a dir, l'aqüicultura en bona part no és sostenible, perquè per produir un quilo de salmó dorada o de qualsevol peix de piscicultura es necessita molts quilos de peix bo per menjar, per a l'alimentació humana. Per tant, de cap manera és un producte sostenible, almenys en la situació actual. És a dir, aquests peixos es fan farina de peix, però són peixos que servirien, i són, per exemple, la sardina es fa servir, la batxa, l'anxova, varietats d'anxoves del Pacífic, etc. Que són peixos comestibles i més bons. Per fer un peix aparentment de luxe, si bé ara és a l'abast de tothom, l'orada, el remo i el llobarro, bàsicament, són peixos que s'hauria de discutir la necessitat de produir-los. Seria millor educar al consumidor i a la gent en això que els pescadors de Vilanova en diuen el peix senzill. Els peixos barats, de preu, però molt saborosos i que són assequibles, més que aquests grans peixos que sobretot procedeixen de la tradició culinària francesa. Per tant, podem dir que gràcies als pescadors, gràcies a la tradició culinària dels pescadors i de les mestresses de casa que també durant segles han creat una cuina del peix, podem dir que a Catalunya encara en podem disfrutar i espero que sigui per molts anys. Moltes gràcies.
moltes gràcies, Jaume, per aquest estímul intel·lectual que ens has fet al voltant del peix. Crec que anem en la bona direcció quan creem un espai dedicat exclusivament a tot aquest munt de coses que hi ha a l'entorn del peix i que moltes d'elles són desconegudes per la majoria. Com ja s'ha dit abans, comptem també amb tu per l'assessorament i l'ajut que ens pugui donar en aquest nou projecte. Com ha dit l'alcaldessa, esperem que és el més important, la participació, l'interès i la il·lusió de tothom. Tal com ha quedat palès, crec que hi ha quantitat d'aspectes que d'una manera potser més monogràfica, més sistemàtica i complementades amb només la paraula, sinó també el gust, podrem fer en aquest espai del peix. I jo crec que en aquesta direcció ens tenim de moure tots il·lusionadament. I és en aquesta direcció també de complementar el que ens explica i el treball intel·lectual amb el gust i el tast que ara us convidem a que fem un petit assaig del que tindria que ser. Volem que sigui a l'espai del peix, per això volia dir-vos que l'Oriol Blanes ens farà una explicació prèvia, cuiner de ja fa molt de temps i molt bon coneixedor del peix, ens farà una explicació del que ara es tractarà i gràcies. Bona tarda. Ara també m'entraré una miqueta. Llavors el que hem fet és uns filets de rogers amb unes verduretes escabetxades i després una crema de maire de remolatge i moniato. Tenen aquí davant, si volen provar. Molt bé.